fem és la coordinació de diferents plataformes que hi ha a la comarca. Perquè cadascú, a partir de què te n'enteres que en la teva zona, el teu poble, o la teva masia, o la teva casa, està afectat, comences a informar, t'agrupes primer amb els veïns propers, després passes a buscar gent del poble que ho recolzin. El de Tous és el Matacan Solar, que de fet són tres projectes encadenats que utilitzen les mateixes vies d'evacuació, però es presenten per separat, per sota dels 50... sota de les marques que hi ha perquè pugui ser presentat aquí a nivell de Generalitat de Catalunya. Doncs, jo personalment estic afectada perquè és una masia que els estan instal·lant a l'entorn quan sembla que en principi haurien d'estar en unes zones com a mínim més aïllades. En el cas de Tous, és una zona plana, que és el que hem buscat ells, que sigui fàcil de per fer la construcció, que enllaça amb un altre que ve de Bellprat i amb un tercer projecte que està a Òdena. Llavors, ells fan primer el primer projecte agafa moltes més hectàrees perquè marquen els terrenys que els sembla que els anirà bé. Són terrenys agrícoles i que hi ha actualment cereals, oliveres, aquest tipus de terreny. Val? Llavors, hi han propietaris que no accepten i van quedant en el segon projecte que ells presenten i ja només hi ha els que estan acceptats. Trucaven a tothom, d'entrada. Tenia propietats en aquella zona. I els oferien un lloguer per una quantitat d'anys, ara no me'n recordo quants anys són, i amb uns compromisos. Que, per cert, un dels compromisos, perquè després he tingut un contracte a mà, és la confidencialitat. Tenen prohibit a ningú. Cosa que també que ja dius, et venen amb un projecte que no pots explicar a ningú, no sé, jo ja et trobaria una mica estrany. En tot cas, hi ha un lloguer que ells ofereixen. Alguns pagesos van dir que, en tot cas, ells estarien disposats a vendre terres i parlem del preu. I d'altres que van acceptar. L'empresa anava apretant, de dir, a veure, hi ha la possibilitat fins i tot d'expropiar. Hi ha la possibilitat de que tu et quedis fora i, mira, tots els altres del voltant ho fan. Amb alguns altres que els ofereixen després el manteniment que es necessita d'anar traient les herbes que facin nosa. I que han anat apretant una mica, perquè clar, si aquí tens un propietari que diu que sí, però el teu entorn no va, ja els hi treu el projecte. Però van acabar aconseguint, en el cas de Tous, van acabar aconseguint les terres mínimes que necessitaven. Les al·legacions no te les respon la Generalitat, sinó que la Generalitat fa com d'intermediari, t'envia la resposta de l'empresa a les teves al·legacions. I a partir d'aquí, la Generalitat mai et contesta, si les respostes només a través dels informes de medi ambient i d'urbanisme, podem valorar una mica la posició de la Generalitat. En alguns casos diu, acceptem que això està molt proper a les vivendes, acceptem que no sé què, acceptem que es perdran espais agraris. Tot el que et va dient que sí que passa, però al final diu, però tot això no és problema. I és com una mica com tot aquest argumentari que tu mateix estàs dient que coses que passen, I en canvi la conclusió final, sense argumentar, és però ho aprovem. Els mitjans de comunicació, l'únic que sents és que hi ha una emergència i que no s'han fet els deures fins ara i ara hem de córrer. De fet, la Generalitat, la mateixa consellera, la Jordà, havia dit abans i el que hi ha ara, que no me'n recordo com es diu, també ho continuen dient, és que hem d'anar de pressa i que no hi ha temps de planificar i que tot s'hi val perquè hem d'anar molt de pressa. Home, i aquest missatge arriba a la gent. Tu parles amb la gent del meu entorn, et diu això, bueno, t'ha tocat a tu. Clar, llavors és molt llarg, com totes les explicacions dels problemes complexos, que no és això, que el que hi ha aquí és especulació i negocis. No estem parlant
d'energia verda. Energia verda, començant per l'empresa que hi ha al darrere, que tampoc és sobirania energètica, perquè són fons d'inversió i grans empreses, les mateixes que ara controlen el mercat. Explicar totes aquestes coses és complicat. Hi ha hagut un problema molt important en aquest tema, que és que les grans entitats ja de sempre, tots alguns líders que es van posicionar en el seu moment com a contraris a l'energia nuclear, i en canvi ara, amb tot aquest tema dels macroparcs, no hi són. I aquí ha sigut fins ara un problema important i que hauríem de buscar la manera de canviar això. Parlem de conscienciació de la gent, però si els de la gent d'una tradició ecologista també som, anem coixos. Llavors, n'hi ha que ho justifiquen pel tema de la sobirania energètica. Val més que tinguem camps aquí, no? Els que estan en el món de la sobirania de Catalunya i tal. Però és que dir-ne sobirania energètica, uns camps fets aquí per unes empreses de fora, a mi, francament, no sé, jo ho trobo com una mica, vull dir que quina sobirania energètica, el primer preu de l'electricitat, continuaran posant els mateixos, i que et destrossin el teu territori, més que sobirania energètica, és sobirania per tenir el territori destrossat, no? Bueno, clar, és que van a unes zones que sigui barata i hi hagi poca gent que protesti, més a més. Llavors, aquí és terra de secà, és terra difícil, té poca rendibilitat, i és fàcil convèncer els propietaris que ho facin. És que això, clar, els números són molt més fàcils en llocs com aquí. Jo, de totes maneres, fins que no surti publicat, en el cas nostre, no tires la tovallola. I intentes això, els contactes encara, que siguin els polítics, que sigui l'Ajuntament, que s'hi oposi, que hi hagi anat les protestes perquè, mira, si nosaltres ens estalviem, hi ha una part. Però clar, queda tot l'altre, si el nostre no, però fan el de l'altre. És una mica trist, però s'hi ha de ser. I mirar de convèncer a qui sigui.